Hola, estamos aquí, que han abierto una nueva Cookie Recookie, una tienda que se llama Cookies precisamente y tiene ropa de niños cookies. Sé que hi ha quelcom que tots tenim, neix a dins del cor i creix al pit, un poder que ve del que hem somiat per agafar força dins del cap. Sé que no podem tenir-ho tot, sé que per triar s'ha de ser fort, però quan el desig és el millor, en el que tu vulguis pot ser bo. Pots estar-ne ben segur. Art en dur, és la màgia que depèn de tu. Tens la sort, sempre a prop, la veuràs com miris amb el cor. Hi ha una clau i la tens tu, hi ha una clau, és art en dur. Pots fer-la servir quan vols ser fort i pensar-la quan et cal la sort. Pots cridar-la quan et sents feliç, repetir-la quan tens un desig. Cada cop que sentis el seu so, sentiràs el so d'una il·lusió. La resposta a allò desconegut, del que és més confús la solució. Com quan sents que riu algú. Art en dur, és la màgia que depèn de tu. Tens la sort, sempre a prop, la veuràs quan miris amb el cor. Art en dur, és la màgia que depèn de tu. Tens la sort, sempre a prop, la veuràs quan miris amb el cor. Hi ha una clau i la tens tu, hi ha una clau, és art en dur. Doncs us presento a la Cristina. Digues, Cristina, què tal? Pues molt bé, molt contenta per tota la vostra rebuda a la nova tenda de cookies i us esperem perquè tenim moltes cosetes per regalar per als nens, molt xules, i aquí us esperem. Molt bé, així ho farem. Jo la primera.